L'estada de Dalí i de Gala a Itàlia durant la Guerra Civil Espanyola permet al pintor d'aprofundir en l'estudi dels grans mestres del Renaixement. Aquesta influència donarà fruits en el seu exili als Estats Units, on Dalí es plantejarà un renaixement a un nou classicisme. La meva glòria surrealista no valia res. Havia d'incorporar el surrealisme en la tradició. La meva imaginació havia de tornar a ser clàssica. Tenia al meu davant una obra per a complir, per a la qual no faria prou amb la resta de la meva vida. Gala em va fer creure en aquesta missió. En lloc d'estancar-me en l'anecdòtic miratge del meu èxit, em calia començar a lluitar per una cosa que era important. Aquesta cosa important havia de fer clàssica l'experiència de la meva vida, dotar-la de forma, una cosmogonia, una síntesi, una arquitectura d'eternitat. Dalí reneix en el classicisme pintant Galerina i, poc temps després, la Panera de Pa. L'artista deia que mentre pintava a Galerina se sentia com Rafael pintant la Fornarina. Ell mateix es cuida d'explicar la relació entre Galerina i la Panera de Pa. El pit nu de Gala, bressolat entre els seus braços, equival al pa dins del cistell. El contrast entre les obres surrealistes i les d'aquest nou classicisme no pot ser més extrem. Prou de negacions, s'ha d'afirmar. Prou d'intentar curar, s'ha de sublimar. Prou de desintegració, s'ha d'integrar, integrar. Prou d'automatisme, estil. En lloc de nihilisme, tècnica. En lloc d'escepticisme, fe. En lloc de promiscuïtat, rigor. En lloc de col·lectivisme i uniformisme, individualisme, diferenciació i jerarquització. En lloc d'experimentació, tradició. En lloc de reacció o revolució, renaixement. Havien de complir-se les paraules que van prologar el catàleg de la seva primera exposició individual a Barcelona quan només tenia 21 anys. Un gran pintor només està autoritzat a reprendre la tradició després d'haver fet la revolució, que no és altra cosa que la recerca de la pròpia realitat. En els 8 anys que Dalí viu als Estats Units, desplega una gran activitat. Hollywood l'atreu enormement. Desitja reprendre l'activitat cinematogràfica que havia iniciat abans de la guerra amb un guió per als germans Marx. L'oportunitat li arriba de la mà d'Alfred Hitchcock, que li encarrega les escenes oníriques de la pel·lícula Recorda amb Ingrid Bergman i Gregory Peck. Col·labora també amb Walt Disney en la creació de la pel·lícula d'animació Destí, que havia d'introduir el públic en el surrealisme millor encara que la pintura daliniana. Quasi 60 anys després, amb motiu del centenari del naixement de Salvador Dalí, Disney ha recuperat els materials d'aquella col·laboració i ha produït un curtmetratge d'animació on els símbols dalinians prenen vida de la mà de les més modernes tècniques d'animació. Pintor, és millor ser ric que pobre. Per tant, aprèn a fer sortir or i pedres precioses del teu pinzell. Dalí es relaciona amb la millor societat americana i retrata els seus protagonistes. Combina en aquestes pintures el seu rigor fotogràfic en els rostres amb escenaris plens d'imaginació. Treballa incansablement, il·lustra cobertes de revistes, fa publicitat, decorats de ballets o dissenya joies basades en els símbols del període surrealista. Ha entrat de ple en el sistema de vida americà i ha deixat també entrar a Amèrica en les seves teles. Nous temes com el beisbol o els conflictes racials inspiraran pintures com Poesia d'Amèrica o Nen geopolític observant el naixement de l'home nou. Tota aquesta activitat fa davallar la reflexió teòrica de Dalí, que havia estat fins aleshores la font inspiradora de la seva pintura. El nombre d'articles que escriu a Amèrica és molt inferior al del període surrealista, però es veu compensat amb escreix per la publicació de la seva obra mestra, La vida secreta de Salvador Dalí, escrita per ell mateix. Es tracta d'una pseudoautobiografia,
on reinterpreta tota la seva vida fent-la coherent amb la seva creació pictòrica. Els seus textos són un material de primera mà per interpretar les seves obres i la seva simbologia. La bomba atòmica esclata a Hiroshima. Això colpeix Dalí, que pintarà Idil·li atòmic i urani melancòlic, una obra que despertarà el seu interès per la física atòmica, un dels temes centrals del seu període místico-nuclear. Amb el somni causat pel vol d'una abella al voltant d'una magrana un segon abans de despertar, els motius s'aixequen per damunt de la terra i del mar. Al fons veiem aparèixer per primer cop els elefants de l'aire, a mig camí entre la terra i el cel, que retrobarem a la Temptació de Sant Antoni. Però és amb l'Eda atòmica on totes aquestes tendències es consoliden. Som a les portes d'un nou període, el misticisme nuclear.